Junyent ha fet arribar en aquesta mesa, la mesa del 26è Congrés Nacional, l'acte d'escrutini de la jornada electoral a la presidència i a la Secretaria General d'Esquerra Republicana de Catalunya, celebrada el passat 17 de setembre. Faig lectura dels resultats. Amb 3.249 vots emesos a la presidència, dels quals 18 nuls, 258 blancs, queda proclamat Oriol Junqueras amb 2.973 vots.
passaria la paraula perquè faci la seva intervenció la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira. Benvolguts companys i companyes. Serà difícil fer un discurs racional quan les emocions superen l'estat de racionalitat. Avui ha estat un gran dia. Sortim satisfets d'un congrés que ha demostrat que Esquerra Republicana de Catalunya, un cop més, és un gran partit. Aquests últims tres mesos, l'Oriol Junqueras és la mateixa i tot un conjunt de gent que s'ha sumat a la candidatura i al projecte de renovació d'Esquerra Republicana de Catalunya, hem viscut el partit amb una gran intensitat. Hem voltat per tot el territori. Hem escoltat la seva gent. Gent que ens ha expressat dubtes, inquietuds, preocupacions, idees, però sobretot il·lusions, reptes, ganes, esperança. Moltes ganes. Les ganes de tirar endavant el partit i el país. I per fer-ho, per tirar endavant, per acompanyar aquesta gent que en té tantes ganes, l'Oriol i jo no ens ho vam poder pensar gaire. Ho vam tenir des d'un bon començament molt clar. Per tirar endavant el país i el partit, creiem imprescindible que en aquest congrés passés una cosa important. Que es vestís una candidatura que reflectís una àmplia unitat interna. Una candidatura que des de la generositat, com s'ha vist avui al matí, i la voluntat de sumar, no exclogués a cap de les sensibilitats existents. Les sensibilitats no tenen per què ser dramàtiques en un partit. El debat polític és riquesa, però les hem de saber sumar. Creiem que és necessari obrir un nou escenari de dissolució de sectors i de les famílies que tradicionalment han marcat una divisió interna. Un escenari que clogui una etapa i que posi en valor la pluralitat i la meritocràcia, on es treballi de valent, amb voluntat positiva i integradora, per tornar a fer d'Esquerra Republicana una força política central, renovada, fresca, al servei de la justícia i de la llibertat de les persones i del país. I tan imprescindible com la unitat, és cabdal també afrontar una profunda renovació de les maneres de fer política des del partit, que abasti tant la producció de continguts, l'elaboració de propostes i la comunicació política, com també que abasti sobretot les formes, les estructures, la pròpia cultura organitzativa del partit i la seva relació amb el territori, la militància i sobretot el seu entorn. Pensem que cal tornar a il·lusionar a la nostra gent. Cal tornar a ser fiables i creïbles davant dels militants, davant de l'entorn i especialment davant del nostre electorat actual i potencial. Aquesta fita requereix que el partit s'organitzi, s'estructuri i es representi adequadament per tornar al costat de la gent i per estar a l'alçada dels reptes culturals, socials, econòmics i polítics que ens planteja Catalunya i els països catalans en aquest context de l'Europa actual. Sempre des de la humilitat, sempre des de l'esperit i la vocació de servei, proposem una direcció que volem que sigui col·legiada, que conjugui renovació i experiència, que generi il·lusió i cohesió interna. Aquest matí, o aquesta tarda crec que era, mentre debatíem les esmenes, i al matí també s'ha fet molt èmfasi en conjugar renovació i experiència. L'experiència del nostre partit és un capital. Recordo l'entranyable intervenció del Narcís Clavell i l'esmena en clara defensa a un consell assessor que vulgui potenciar i aprofitar el potencial que tenim com a partit des de la seva experiència, des de la gent que a dins d'Esquerra fa molts anys que treballa per aquest partit. Volem també accentuar el municipalisme i aprofundir la qualitat democràtica, perquè estem convençuts que cal tornar a la política del partit als que la representeu, a tots vosaltres, sigui a les institucions,
sigui a la vostra feina, sigui a la societat civil o sigui a les assemblees locals on participeu. Volem compartir la responsabilitat de construir confiança en nosaltres mateixos. En il·lusió i coratge, reconstruirem l'espai polític de la nostra esquerra, la del radicalisme democràtic, la de la justícia social i la de l'ambició nacional. Amb el convenciment que només podrem superar els dèficits socials, la incertesa i l'atur que patim, amb la fortalesa d'aquests vincles, dels nostres vincles socials i col·lectius. Només avançarem com a partit si som capaços de sumar i treballar tenaçment des de l'ajuda mútua i des de la cooperació. Els darrers dies, o setmanes, s'ha generat una certa controvèrsia sobre un possible canvi d'orientació ideològica d'Esquerra Republicana. Fins al punt que alguns opinadors, o en alguns titulars de premsa, no s'ha dubtat a afirmar que hem fet un viratge a la dreta, un fals debat. M'agradaria aquí manllevar una frase, unes paraules del company Joan Tardà, que crec que va penjar al Twitter aquesta setmana en relació amb aquest fet. Ell deia, si hem fet un gir, deu ser de 360 graus, perquè nosaltres seguim estant on estàvem i seguim sent militants d'un partit. Sinó que aspirem a ser el partit hegemònic d'aquest país
perquè només així, n'estem convençuts, aconseguirem aquesta majoria política i social per la independència. Un partit que somia tota la nació completa, com hagués dit Pere Quart, de Fraga Nou i de Salses de Guardamar. Aquesta és la nació, per molt que siguem conscients de les particularitats de cadascun dels territoris històrics i per molt que la consciència nacional no sigui uniforme al llarg de la geografia catalana. Esquerra Republicana va néixer per presentar-se a les eleccions municipals i des de llavors aquesta, el municipalisme, ha estat la gran força, la nostra gran força. El municipalisme, representat per milers d'alcaldes, regidors, càrrecs electes, ens han portat a dia d'avui uns càrrecs electes que poden aportar una visió de coneixement, realitat i coherència a les decisions polítiques i alhora contribuir a difondre i transmetre i explicar la decisió presa als seus conciutadans. Avui hem demostrat que el municipalisme és la base d'Esquerra Republicana de Catalunya també, quan hem transaccionat una esmena a favor del Consell Assessor Municipal. Avui hem fet un pas endavant. Avui hem sortit guanyant. Recordo que l'esmena l'ha presentat des del Bages en Joan Vinyes, des de Girona en representació de tots els esmenants del David Mascort i que el Marc Sangles, com a actual secretari de Política Municipal, ha transaccionat l'esmena en favor d'aquest municipalisme que ha de continuar sent la base del nostre projecte. Com us deia, Esquerra Republicana de Catalunya ha de posar en valor totes i cadascuna de les seves sigles al servei de les persones i del país. I davant els conflictes que s'hagin pogut suscitar en el passat, si és que hi han sigut de debò, a partir de la contraposició de la E i la C, és l'hora de fer emergir amb molta força la R republicana, que condensa el nostre ADN polític més antic i alhora és la que té un potencial més alt per tal de renovar i innovar la política. El republicanisme d'Esquerra Republicana és el que permet afirmar que hi ha una altra manera de fer política davant d'aquesta excessiva institucionalització del sistema. El republicanisme ens demostra que hi ha una altra manera de fer política davant la crisi de la democràcia representativa. El republicanisme ens permet fer una altra política davant del desprestigi que han generat aparells tancats i burocràtics dels partits, el clientelisme o la corrupció. Pels republicans, la política és la millor eina per establir consensos. És la millor eina de transformació social i per alguna franja social és l'única eina de la que disposen per participar en els afers públics. Per això és de rebut que treballem per incrementar la democràcia en termes republicans, que vol dir fomentar la proximitat, fomentar el diàleg, generar espais de participació directa, simplificar la democràcia i propiciant el dret a decidir. Reformar el sistema polític i democràtic a partir del republicanisme ens permetrà trobar una sortida a la crisi del sistema polític. Vull acabar, i per acabar, us vull donar les gràcies per aquests darrers mesos. Vam començar el 13 de juliol a Cotxeres de Sants amb un lema com a candidatura que es deia Construïm Confiança. I fins a dia d'avui, això és bàsicament el que hem volgut fer i us agraïm que ens doneu l'oportunitat per continuar-ho fent. Esperem haver aconseguit construir una mica de confiança i prometem en un futur esforçar-nos per acabar de construir la confiança que serà la base del que ha de sustentar aquesta nova Esquerra Republicana. El nostre partit, fent de consciència, és la gran eina amb la que compta la nació per avançar cap a la plena sobirania i cap a una societat més lliure i justa. No ens podem permetre el luxe de fallar. Si confiem en nosaltres mateixos, res ens podrà aturar, perquè junts som més forts. Visca la República Catalana!
companys. Sabeu per què ens coneixem fa molt de temps? Que m'agradaria explicar-vos moltes coses, no us podré explicar totes les que voldria. Tindrem mesos i anys per anar-nos-les explicant i, per tant, intento condensar-ho tot una mica. Deia el poeta Joan Maragall que amb les paraules es pot fer molt de bé. I, de fet, durant molts anys, jo mateix, per exemple, i molta altra gent, hem intentat fer molt de bé amb les paraules, passejant arreu dels Països Catalans, anant a parlar amb tothom, explicant història i economia i política europea i posant pau i demanant que la gent ens ajudéssim els uns als altres. Amb les paraules hem intentat fer molt de bé, no només dins del partit, sinó també fora del partit, fins i tot amb les joventuts de partits dels quals aquí en tenim representants, anant a les seves escoles d'estiu, intentant utilitzar les paraules per fer bé aquest país. I això és el que el país espera de nosaltres. Deia Joan Maragall també que hauríem d'actuar com si de cada una de les nostres paraules en depengués, ell deia, la salvació de la humanitat. Nosaltres, més modestos, com no podria ser d'una altra manera, hauríem d'actuar com si de cada una de les nostres paraules, dels nostres gestos, de les nostres accions, de les nostres decisions, en depengués la salvació del partit i del país. Avui hem sentit el secretari general Joan Vidal i el president Joan Puigcercós parlar de l'experiència, de les lliçons que hem après en aquests anys. Quan el president Companys va sortir del canal del Puerto de Santa Maria i va arribar a la capital del país l'1 de març de 1936, va començar el seu discurs dient una cosa que nosaltres avui podríem repetir amb molt d'orgull. Recollim les lliçons de l'experiència, portem l'ànima amarada d'emocions i treballarem amb esperit de reparació i de justícia. Del govern de l'exili, el Parlament, etc.
L'Heribert Barrera explicava, i la gent del seu entorn explicava, i la seva dona explicava, i els seus amics explicaven, que el 20 de juliol de 1936, son pare, Martí Barrera, militant històric de la CNT, anarquista, conseller de Treball de la Generalitat de Catalunya, militant d'Esquerra Republicana de Catalunya, va arribar a casa, li va donar un fusell i li va dir: Heribert, has d'anar al front a defensar Catalunya. L'exemple d'aquesta gent, del seu sacrifici, del seu esforç, del seu compromís, ens hauria de servir, i estic segur que ens serveix, a tots nosaltres d'exemple. Jo sé que amb les paraules es pot fer molt de bé, igual que es pot fer molt de mal. I estic segur que tots nosaltres sentim la crida de la responsabilitat de fer tan bé com puguem aquest partit i sobretot aquest país. Per poder fer aquest bé, per poder recollir les lliçons de la història, les lliçons de l'experiència, necessitem sumar. Necessitem ser molts. Aspirem legítimament, malgrat saber-ne les enormes dificultats, a ser una força hegemònica en aquest país. No tenim la voluntat de ser-ho perquè sí. Sabem que som una eina, només una eina, no un fi en nosaltres mateixos, sinó un mitjà que ha de contribuir a que aquest país sigui un país lliure i un país just.
Som gent ambiciosa i això comporta dificultats, sens dubte, perquè satisfer les nostres ambicions, assolir els nostres somnis, no és senzill. Perquè són somnis, perquè són ideals, molt alts. Però també som gent afortunada, perquè estem convençuts que els nostres somnis, que els nostres ideals, són compartits per la majoria de la gent del nostre país. I el que hem de fer... I el que hem de fer és anar a parlar amb la gent del nostre país, que comparteixen amb nosaltres l'objectiu d'un país més lliure, d'un país més just, d'un estat de benestar millor, més ampli, més ambiciós, d'uns valors republicans que expressin el nostre compromís amb les institucions, que són les garants dels nostres drets i de les nostres llibertats, en el rigor en la gestió del pressupost públic, en l'austeritat dels nostres gestos, en la modèstia i en l'humilitat de les nostres paraules i dels nostres compromisos. Estem segurs que els nostres conciutadans comparteixen amb nosaltres aquests objectius i som nosaltres qui, convençuts com estem que aquests objectius són justos i necessaris pel nostre país, som nosaltres qui, obligats a guanyar, hem d'anar-los a buscar. Hem d'anar a buscar a la nostra gent. Som nosaltres qui volem guanyar. Som nosaltres qui tenim l'obligació de guanyar. Som nosaltres aquells que hem vist massa vegada en els ulls dels nostres la derrota i no la volem. Potser encara serà molt més llarg
Som gent